Alfred, no us vull destorbar, només entro un moment. Entreu sense fer compliments. Porto l'escopeta. Gràcies. Està carregada. No la necessito. Aquesta nit hi haurà assemblea general a l'Apòstol Daurat, a la sala d'actes. Hi aniré. Tots hi aniran. Tractarem el vostre cas. Ens trobem en una certa posició violenta. Jo també m'hi trobo. La proposta serà refusada. Possiblement. Un es pot equivocar, naturalment. Naturalment. En aquest cas, acceptareu la sentència, Alfred? És que també hi serà la premsa. Premsa? La ràdio, la televisió, els noticiaris... Una situació delicada, no sols per a vos, sinó també per nosaltres, creieu-me. Com a ciutat natal de la dama i gràcies a les seves noces a la catedral, hem esdevingut tan populars que faran un reportatge sobre les nostres institucions tradicionalment democràtiques. I vos fareu pública la proposta de la dama? No pas directament. Només els iniciats comprendran el sentit de les deliberacions. Que tractaran de la meva vida. Jo insinuaré a la premsa que la senyora Zacanàcia en crearà una fundació i que vos, com a amics de la infància, hi fareu d'intermediari. Això era prou conegut i així quedareu reivindicat passi el que passi. Molt amable de la vostra part. No ho faig per vos, sinó per la vostra digna i honorable família, francament sigui dit. Ho entenc. Reconeixeu que juguem net. Fins ara heu callat. Bé, d'ara en endavant seguireu callant. Si voleu parlar, haurem d'actuar sense l'assemblea. Ho comprenc. I què? Estic content de sentir una amenaça oberta. Jo no us amenaço, Alfred. Sou vos que amenaceu. Si voleu parlar, haurem d'actuar abans. Callaré. Sigui quina sigui la decisió de l'assemblea. L'accepto. Bé. Me n'alegro, Alfred, que us sotmeteu al judici de la comunitat. Un cert sentiment d'honestedat encara crema dins vostre, però... no valdria més que ni tan sols calgués reunir a l'assemblea. Què voleu dir? Abans heu dit que no necessitàveu l'escopeta. Potser ara sí que la necessiteu? Aleshores podríem dir a la dama que us hem executat i així rebríem els diners. M'ha costat mig en blanc fer-vos aquest suggeriment, podeu ben creure'm. Al cap i a la fi és el vostre deure d'acabar la vida com un cavaller, carregant amb les vostres culpes, no creieu? Per solidaritat, per amor a la vostra ciutat, veieu la nostra amarga necessitat, la nostra misèria, els infants de Montparat! Ara us va molt bé! Alfred! Alcaldessa! He travessat un infern. He vist com heu fet deutes. A cada nou senyal de benestar sentia acostar-se a la meva mort. Si m'haguéssiu estalviat aquest horror, aquesta temible por, tot aniria altrament. Podríem parlar-ne d'una altra manera, fins i tot agafaria l'escopeta, per amor a vosaltres. Però jo m'he hagut de recloure dins de mi mateix i he vençut la meva por. Tot sol va ser difícil. Ara ja està fet, no hi ha altre remei. Vosaltres sereu els meus jutges. Em sotmeto al vostre judici, sigui quin sigui el resultat. Per mi serà justícia. El que serà per vosaltres jo no ho sé pas. Que Déu us permeti de suportar la sentència. Em podeu matar, no em queixaré, no protestaré, no em defensaré. Però jo no us puc estalviar la vostra feina. Ho sento molt. Us deixeu perdre l'oportunitat de reivindicar-vos. L'únic camí per esdevenir un home com cal. Però ningú us hi pot obligar. Foc. Senyora alcaldessa,